Bon dia, avui som al pavelló esportiu de la Vila de Bagà, on s'hi celebra doncs, una trobada de puntaires organitzada per l'Associació de Puntaires de Bagà i el Berguedà. Trobarem puntaires de totes les edats i d'una manera artesanal estan fent les seves puntes i esperem que elles al llarg d'aquesta zona ens ho expliquin. L'Aida Pou és la presidenta de les puntaires de Bagà, d'aquesta Associació de Puntaires. Aida, bon dia. Hola, bon dia. Com ha anat organitzar aquesta trobada? Sembla que hi ha força gent, no? Bé, doncs ha anat bé perquè ja és la setena trobada que fem, llavors doncs, ja ho tenim tot bastant engranat. L'únic que aquest any, al ser Setmana Santa, hem tingut el problema doncs, que molta gent que altres anys venia, doncs aquest any ha hagut de marxar de vacances o coses així, llavors som unes miques menys que els altres anys. Però, bueno. De tota manera, quantes n'hi ha de puntaires? Jo em sembla que som unes 75, una... Déu-n'hi-do, no? Doncs sí, la veritat és que estem contents perquè som un poble petit i bé, podem estar ben contents. I d'on han vingut aquestes puntaires? Bé, doncs n'hi ha d'Artés, de Manresa, de Sallent, de Balsareny, de la Pobla... Normalment són puntaires dels voltants, els que anem a les trobades. Quan fa que t'hi dediques amb això de les puntes, perquè tu ets jove? Doncs jo fa 16 anys que em dedico a fer puntes. 16 anys? Quants anys tenies, doncs? Oh, si ho dic, sabreu l'edat que tinc. Bé, a la teva edat encara es pot dir els anys que es tenen. Jo aquest any ja n'he fet uns que ja has de començar a restar, ja no pots dir-ho. Bé, vols dir que fa molts anys que en vas començar a aprendre. Exacte. I on en vas anar a aprendre? Bé, doncs jo he anat a aprendre a fer puntes a l'escola de puntaires, sóc professora, tinc el mestratge, i llavors doncs, he anat a l'Arbós, he anat a l'Arenys de Mar, he anat a fer classes amb les belgues, però bé, sóc especialista en punta de l'Arbós o blonda catalana, que és la nostra, la d'aquí a Catalunya, és la meva especialitat. I t'hi dediques molt? M'hi dedico professionalment. Tens un talleret, així és el nom de l'establiment. Exacte, tinc un taller, ensenyo a fer puntes allà al taller i bé, també vaig a clubs de jubilats a ensenyar a fer puntes. I tens moltes alumnes? O alumnes, perquè sé que hi ha homes que també s'hi dediquen, no? Doncs sí, tinc nens i nenes i senyores, sí, sí, sí. I satisfets tots? Sí, el que ve és perquè li agrada. El que ve, com que és una cosa que no és obligatòria, doncs el que ve hi disfruta, que és el maco, veure com la gent disfruta fent puntes. I ara deixis d'una manera tota discreta, t'hi guanyes la vida? No. No és molt difícil, està molt mal muntat perquè les persones ens puguem guanyar la vida. És més algo romàntic, algo que fas perquè t'agrada que no per guanyar-te la vida, perquè no està ben muntat com perquè ens puguem guanyar la vida. De cara al futur, què penses, Aina? De cara al futur penso que la Generalitat hauria de fixar-se en tot això i promocionar a les persones joves que vulguem fer coses. És una cosa artesanal i això no s'hauria de perdre. No s'hauria de perdre, però si no ens ajuden, al final es perdrà. Vols dir que s'ha de fer així com una manera, com una cosa de més a més? Tenir una feina, que t'hi guanyis un jornal i a més, si tens una afició com aquesta de les puntes, fer-ho així, perquè d'altra manera no t'hi guanyes la vida. Desgraciadament no t'hi guanyes la vida, però no t'hi guanyes la vida perquè no està ben muntat. Si la cosa estigués ben muntada i et podries guanyar la vida. Perquè, a veure, Aina, jo de tot això no hi entenc, però, per exemple, unes estovalles d'aquelles artesanals, embrodats, i que hi posen aquelles puntes, quan es tarda a fer les puntes de coixí per unes estovalles, per exemple? Es tarda molt, pots tardar potser un parell de mesos a fer dedicant-hi un jornal de 8 hores. El que passa que, veus, aquí està l'error. El futur o els diners a guanyar no estan fent puntes. Vols dir que tampoc no es cobraran les hores, no, a tant l'hora? No, el futur està a ensenyar a fer puntes, perquè això no es perdi, ho hem d'ensenyar. I es té que ensenyar amb professors qualificats per ensenyar a fer puntes. Llavors, l'error està aquí, està amb que ensenyi a fer puntes sigui una persona que estigui qualificada per ensenyar a fer puntes i que li paguin a la persona que n'ensenya, no? No que qualsevol persona ensenyi a fer puntes. Aquí està l'error, no? El pensar en fer puntes. No, el futur està en ensenyar a fer puntes. Saps que és molt interessant que una persona jove com tu es dediqui a fer això i a ensenyar? Bueno, no per tothom, desgraciadament. Bé, Aina, gràcies i que tinguis molts èxits en aquest ofici que t'has triat.
Doncs moltes gràcies i bé, de moment anem lluitant, que és el que tenim ganes de lluitar i intentar que tot això surti bé. Moltes gràcies a vosaltres.